Al lloc més del món es poden trobar exemples tan absolutament meravellosos d'art visigòtic, andalusí, romànic, gòtic i mudèjar, un al costat de l'altre. Toledo també és famosa per ser la ciutat on el Greco es va establir i va pintar moltes de les seves obres mestres. A l'església de Santo Tomé hi ha una de les millors, l'enterrament del senyor d'Orgaz. Un quadre que explica el miracle de l'enterrament de Gonzalo Ruiz, el comte d'Orgaz, quan Sant Agustí i Sant Esteve van aparèixer per endur-se'n l'ànima. El quadre està dividit en dues parts, la terrenal i la celestial, un tret molt típic del Greco. La part terrenal és més fosca, té molt realisme als retrats. A part del comte d'Orgaz i els sants, hi trobem diversos nobles toledans i també el mateix Greco i el seu fill. La part celestial mostra figures allargades, també molt pròpies del Greco, entre les quals Jesucrist, la Verge i sants, i Felip II com si fos un sant més. Potser va ser un intent de guanyar-se el seu favor, ja que al rei no li agradava l'estil del pintor. I no era l'únic. El Greco era un artista massa original per a l'època. Però, segles més tard, la seva singularitat el va convertir en un referent absolut entre molts grans artistes. Com si un fil invisible unís el Greco amb els grans transformadors de l'art en les avantguardes. Cézanne va ser un dels primers de mirar enrere, com es pot veure en el quadre Banyistes, on a part dels colors i les figures allargades arriba a copiar la postura d'un dels personatges que el Greco va pintar a Laoconte. Els personatges estilitzats de Modigliani també veuen del Greco. El pintor italià es va fixar especialment en el famós El cavaller de la mà al pit i va arribar a retratar alguns dels seus personatges, doncs, amb la mà al pit. La influència del Greco també va arribar fins a Alemanya, on els artistes expressionistes el van prendre gairebé com el seu mentor estilístic. I no podem parlar d'avantguardes sense esmentar Pablo Picasso. Sí, el malagueny també l'unia un fil d'empatia amb el Greco que el va ajudar a definir l'estil. Però més enllà de les avantguardes, si hi va haver un pintor que tenia una connexió especial amb el Greco, jo diria que és William Blake. La seva connexió era més aviat espiritual. Tots dos eren molt religiosos, tenien visions místiques del més enllà i tots dos el van arribar a retratar en els seus quadres. Les pintures de William Blake semblen d'un altre món. A l'època se'l va titllar d'excèntric, però en realitat vivia la vida i l'art amb una sensibilitat extrema i amb una capacitat enorme per captar el patiment aliè. A part de pintor, també era un poeta reconegut i entre la gran quantitat de textos seus, avui en volem destacar un de molt especial, un de dedicat precisament a l'empatia. Can I see another's woe and not be in sorrow too? Can I see another's grief and not seek for kind relief? Can I see a falling tear and not feel my sorrow's share? Can a father see his child weep, nor be with sorrow filled? Can a mother sit and hear an infant groan, an infant fear? No, no, never can it be. Never, never can it be.